retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Davant de la pèrdua de la diversitat, la biodiversitat agrària que hem tingut, naix la iniciativa de fa 40 anys aproximadament de fer un banc de llavors per tal de recuperar aquest patrimoni genètic tan important. La biodiversitat és el segur de vida de la vida, segons un autor, Gliessman, i avui per avui s'ha perdut aquesta biodiversitat com a conseqüència d'unes pràctiques agràries que han abandonat un poc el que és el policultiu per a centrar-se en el monocultiu. Tenem per llavor tradicional aquella que és coneguda, és cultivada, coneguda per part de la població, evidentment, és cultivada, té una informació agronòmica i és cuinada, d'acord? I porta unes 25-30 generacions de cultiu entre els valencians, la qual cosa significa que té la qual cosa significa que s'ha adaptat, d'acord? Esta sala, així tenim un poc esponys de cristal, és la millor manera de conservar-les, més que en altre tipus de recipients, i així tindrem el suport que permetrà fer un estudi fotogràfic des de tots els estats fenològics de la planta que després ficarem al servici dels ciutadans perquè coneguen realment d'una forma visual clara quina és la llavor. Se fan fotos al detall. Després, com vegeu, el sistema d'extracció és un sistema que representa fonamentalment el sistema tradicional que ha vingut fent el llaurador durant generacions. Este catàleg és una autèntica meravella, fonamentalment, a més, perquè replega la tradició, els aspectes de la cultura agrària, no només agronomia, sinó també cultural, i així tinguem un calendari de sembra que evidentment sempre serà referent a Carcaixent i a la Ribera, està considerat per un tresor, són les varietats que formen part del catàleg, així i així. La conservació en nevera és fonamental perquè una vegada han passat per una càmera de pressecat que baixa la humitat de la llavor del 80 fins al 7-8%, és el moment en què ja les deixem així, i hi ha algunes que duren més, altres que duren menys, però el fet de tindre-les en una nevera com esta permetrà que la llavor tingui més anys de viabilitat i no estar constantment renovant-les.